Avui, diumenge 24 d'octubre, comença la 17a mostra de teatre a Valldoreix i aquest any ho fa coincidint amb un esdeveniment molt especial, el 20è aniversari del grup de teatre Espiral de Valldoreix. Per això, des d'avui, durant els propers 5 diumenges, el grup representarà diverses obres que ja havia fet amb anterioritat. Avui comencen amb Jo vinc d'un altre temps i Entre aigua i anís, totes dues obres del poeta català Ricard Creus. Van entrar amb esperança en un temps en què el poble es pensava que viveu. Pensava que li bé. Vaig néixer 28 versos, 28 afirmacions. Un 3 d'agost a les 12 del migdia em va donar llum a ple sol i sóc l'Ebre. Totes dues obres se situen durant els anys de la Guerra Civil, encara que ho fan des de perspectives molt diferents. A la primera, el protagonista és un nen que creix marcat per la guerra, mentre que a la segona, Entre aigua i anís, la protagonista és una noia adolescent que viu reclosa al seu jardí. Totes dues obres, però, parlen de fons d'un tema molt lligat a l'actualitat, la memòria històrica, ho explica la directora del grup de teatre Espiral, Trini Escriuela. Però, evidentment, aquesta memòria històrica que ara estem tots una mica doncs, per recordar-la, per refer-la, doncs és important que, a més de dir-ho, ho diem bé. I Ricard Creus ho diu molt bé. I va morir aquell comte italià, veí del Vaticà, que per esbarjo venia de cacera. Carregava els seus grossos ous, obscens, covarots i pestilents, pesants i enxordadors com ell mateix. I girava cua, amatent cap a casella. Aquell comte, feixista, presumit, gent del dutxe, amb els cabells engomats, ben enclinats, amb la ratlla impecable de traïdor de pel·lícula, es representava a si mateix, somreia, aixecava la palanca per portar els ous de la metralla. Les cases tremolaven sota les ales de la pava. Els nens volaven com si fossin plomes enduts per si la vol del vent d'aquelles bombes. Això passava quan el conte Ciano amb les seves ales negres venia de dia. Jo juguéssim a ser gran. I li vaig dir a la mare que volíem fer la migdiada. La mare va riure i va dir que no ens hi quedaríem ni 5 minuts al llit. El meu cosí i jo ens vàrem anar a estirar plegats. Descalceu-vos, va cridar la mare, i no em desfeu al llit. Jo tancava els ulls i se'm tornaven a obrir. I veia el meu cosí tan ros a la penombra, amb uns ulls que li brillaven a punt de riure. Aquest primer dia de mostra s'ha celebrat en un ambient molt festiu i molta gent ha vingut a veure aquestes representacions que es faran cada diumenge a les 7 fins al 21 de novembre.